Hola, famílies! Doncs tu no fas lo del l'humus? Vaig a fer l'humus. Ja està. L'humus! Oh! Oh! Vale? Mira, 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 mira. Tira, tira, tira. Wingardum Leviosa! Talla'm per aquí, eh? Però espera, baixa això una mica. Vale. Sí. Wingardum Leviosa! Oh! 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 Ja està, hem acabat. Vale. Ja està. Doncs benvinguts, benvingudes a la Halloween. No sabem si és dia 1, 3 o 23, però no passa res. Aquí estem amb el nostre llibre que em van regalar a mi pel meu aniversari, que estic molt contenta, del Harry Potter i els seus banquets i festes. Us vaig explicar una cosa ara. Explica, explica. Us vaig explicar la realitat de la vida. Ja m'acosto. Originàriament, nosaltres havíem de fer aquesta recepta. Què ha passat a la vida? Us preguntareu. Que la vida és molt dura, no hem trobat les mirimburgueses i anem a fer el que ens surti del nas. Exacte. Aleshores, hem fet un Max Mix, a mi em trucava la recepta salada, m'ha trucat i m'ha dit, anem a fer una recepta salada. Aleshores, aquí, jo m'he trobat aquests sobres de la carta de Hogwarts, saps de quan li arriba el Harry que hi ha... que l'han acceptat a Hogwarts. Que clar, posa, con melmelada. Exacte. Aleshores, nosaltres anem a fer un Max Mix entre aquestes cartes de Hogwarts, aquestes hamburgueses i el que bonament, senyores i senyors, puguem, en surti del nas. Això mateix. Llavors, què necessitem? Què necessitem? Què? Mira, nosaltres d'entrada, com que som una mica així, hem anat a veure el nostre amic... El Tomàs. El Tomàs. I li hem demanat que ens fes carn picada, meitat vedella, meitat porc. Que això no és el que diu la recepta, però bueno. Són igual, vale? Perquè això ens agrada molt. Després, farem les cartes de Hogwarts amb la pasta de full, sí. Del bon preu, boníssima, sí. I de la terra. Sí. I després en farem algunes així per decorar, perquè imaginem que amb tanta carn ens en sobrarà, farem una mica de coses d'aquestes, sí? Com si fos una hamburguesa, ja exacte, està. Exacte, sí, però molt com si fos. I després li posarem, per torrar-ho una mica... De formatge. Sí, hem de... Ai, espera, que el tinc al revés, nen, que el del bon preu, bon preu no ens paga. Però igualment, saps? Que es vegi bé, que és de la terra. Hem agafat pom, el de quatre pom, pom, formatges. Pom. Exacte, sí? Val. Pom, doncs pom, ara pom. Anem a començar. Pom, pom, pom. A veure, família, anem a començar i començarem pel principi. Ja. El que farem nosaltres és agafar una paella, li posarem una mica d'oli. D'oro. Sí, d'oliva, d'or. D'or. D'oro verde. Sí, li posarem aquí, el posem una mica a escalfar. Aleshores, la carn picada la condimentarem, la podeu condimentar en realitat com us doni la gana. El que passa que com que nosaltres aquí som una mica finos, Aurora, que no ens agrada bàsicament res a la vida, li posarem una mica de sal i una mica de pebre i allà ho deixarem, així, sobri. Bueno, però el pimentón d'aquest vermell també pots posar-li una mica, si vols, o nuez moscada. Agafes una nuez i li dius, tu no ets una nuez ni eres nada. A que no te atreves, nuez? Li posarem sal i pebre perquè a mi tanta espècie... Bueno, però després no diguis que sóc jo. És ella perquè jo li posaria mostassa, però ja està, ja està, ja està, ja està. Bueno, li pots posar barbacoa. La barbacoa, barbacoa, como me gusta la barbecue. Ja llega... Ai, ostres! Bueno, no ho sé, bueno, és igual, no! Ho colarem! Ai! Ho colarem a veure si cola, i si no, doncs ja... Ai! Farem un mute i posarem les lletres a sota de... Ai! Mm. Doncs a veure, jo ara el que faig aquí és desfer una mica la carn... Ai, que la gravadora estava a la parra. Ah, ja està. La gravadora estava a la parra. Doncs això, jo estic aquí desfent... una miqueta, d'acord, aquí, anem desfent, més que res perquè no quedi tota la totxanalla, pum, saps? Exacte.
i que es cogui ben bé. No la cobrem gaire, perquè com que després ho acabarem posant tot al forn, a mi no m'agrada la carn que quedi molt seca, però és qüestió de gustos. Si vosaltres us agrada la carn molt cuita, doncs la coeu més estona. Que us agrada més? La coeu menys estona. Tota la vida fos això. Pofi. Pofi. Doncs anem aquí, procedirem. Ana, venga, que tu puedes. Ara. Aquí anem d'estent. Vinga, vinga, tapa-li, tapa-li. Vinga. Baixo el foc, perquè es vagi fent tranquil·lament, aquí. I tiro una miqueta de sal. Més sal. Sal, ara després ho renovarem bé. I després, jo amb les espècies, el que sempre faig és... Me les tiro primer a la mà, per no fer un desgavell. Que no tingui per sencer passar. Exacte. I després aquí, el que jo necessito... Ho col·loco aquí. Però tenim romaní, li podem posar... Va, ara li posarem un romaní. De la Sierra de Madrid, nenes! Nens. De sí, la sí, Sierra. Que ens la van donar. I també tenim sí. Laurel de la Sierra de Madrid. Sí, tu. De Lozoya. De Lozoya. De Lozoya, al costat de Rascafria. De Rascafria. Que risa, Rascafria. Sí, perquè la rasca tothom sap que és fria, però bueno... És com abre i deja-la abierta... Com subir per arriba, bajar per abajo. Mirem el pastís. Ai, miro el pastís. Sí, no, però t'he deixat aquí el ganivet perquè punxis. Ah. És que estem fent dues recetes a la vegada. Sí. Us ho deixarà linkat o no i ho aneu a veure. Al final, perquè si no, no sabeu com va això. A veure, jo diria jo que això... li falta un pelillo, Re. Dos minuts, un dos minut. Dos minuts, un minut. Un pelillo li falta, ja t'ho dic jo. Res, vaig aquí, jo vaig fent, Sí. Aquí. Sí. Vaig remenant tot bé perquè quedi tot els sabors ben amalgamats. Ara tallarem un moment en el que la meva germana treu el romer. Trobarem el romer i traurem el pastís del forn. Sí, senyor. I el posarem a refredar una estona a la nevera i després continuarem amb la recepta de les escombres, vale? Sí, senyor. Pues ala. Molt bé. Le corto. Corta. Vale. Doncs aquí estem, que anem a picar una mica el romaní. El romero i la fulla de laurel. I la fulla de llaurer, recient portat de la Sierra de Madrid. Frescos, frescos. Frescos, frescos, nens, frescos. No sabem si aquest és el ganivet adequat. El meu pare, quan ho vegi, igual se'ns infarta, pobre home, però bueno. Jo aquí li faig petitet, que es vegi que... Fa bona olor, per això. Fa molt bona olor, sí. I això ho posarem aquí, en la carn picada, i ho pico aquí ja, ho deixo picat, per posar-ho en el que seria la carn picada, aquí. I, bueno, vaig picant. Ja està. Bonament. És que jo això ho trobo gran, però no passa res. A veure, mira, això. Espera, l'estega ja està. Pa cá dentro. Posem aquí, ben a dintre. Pa cá dentro. Cap a dins. Removem una mica, que s'agafin tots els sabors del bosc. I si no, com vas menjant, després quan trobes la fulla, vas doncs fent així... La partes. Ja està. De tota la vida de Déu, que així fem una miqueta d'allò. I ara anem a procedir a fer el mateix. O sigui, el tallarem una mica. També perquè jo crec que quan està... Això no sé si és una invenció meva o té alguna cosa de realitat. Però així una mica tallat, com perquè surtin més tots els sabors, estic tirant tot per tot arreu, I estic fent aquí com si en sabés, no en tinc ni idea, sí? Però jo crec que, a veure, això és que està, és tan simple que ho poden fer els nens. I ja veieu, les receptes, un se les acaba adaptant al que té a casa i al que li agrada, perquè pot ser una cosa de dir, mira... Mola molt, però això m'agrada, això no sé què. Doncs ho substitueixo. Això no ho puc menjar. Exacte, m'ho faig a la meva manera. Perquè la vida és per fer-te-la a la teva manera. I punt. In your way. Exacte. In your way. And no va ser in your way. Doncs pues això. Hala, a tallem i després continuem. Molt bé, em sembla perfecte. A veure, ara tenim un problema. Doncs quin problema tenim? Doncs molt senzill, que hem comprat una pasta de full que és rodona i nosaltres volem fer uns sobres quadrats i a més volem no desperdiciar res. Què farem?
com sempre, el que bonament puguem. Inventar-nos-ho. Exacte. Entonces, el que farem en un primer moment, estic parlant d'esquena, però no passa res, posarem una miqueta d'aquí de la carn en el centre. Jo l'he partit al dos, l'he partit en dos trossos amb la idea de fer dos sobres de Hogwarts. Un per l'Aurora i un per mi. Encara que no sé si a l'Aurora l'hauríem d'acceptar o no a Hogwarts. A mi sí. No sé. A mi sí. No sé. Tu quina casa escolliries? Jo, Slytherin. No l'hauríem d'acceptar. Jo sóc de Gryffindor, tothom ho sap. No, perquè tothom sempre és, eh? No, perquè Gryffindor, i els pobres Slytherin són uns pobres amargats que al final ningú els... Perquè són dolents. No són dolents. Aurora. Què? Són dolents. Doncs, a veure, jo ara vaig a fer això i això, sí... Aquí, amb la idea de que, Jesús, de que això sigui un sobre, jo crec que el puc omplir una mica més, sí. Mira què et diré. Ai, que m'està caient tot. Pel camí, omplirem una... El que no sé si pel segell, perquè jo volia fer com un segell. No sé si pel segell... Avui no hi ha segell. Sí, avui no hi ha segell, em sembla a mi, eh? Va, llavors ara jo tanco aquí el sobre de Hogwarts. Però el que podem fer... Bueno... Mira, que podem fer un moment, ja veuràs. Espera, que tanco i torno. Sí, que n'he de tenir de més petits, però tinc un d'aquests de l'Alícia en el caís de les meravelles. Que ja no ve d'aquí, vull dir, després de tota la que hem liat, ja no ve d'aquí, farem aquí It's Me. A veure si funciona, perquè això és per les galetes. Sí, no és ben bé per això, però... Bueno, mira. Ho acceptarem, eh? Ara girarem aquí la cosa... Per fer l'altre. Callarà el més, l'altre. Encara... Sí, però és que pensa que això... Ja està bé, perquè si no rebenta... Que rebentin les calderes. I a mi tampoc m'agrada quan queda així que rebenta, saps què vull dir-te? Ha de ser una... Aquesta... Aquella per tu, vale? Que tu vas a Slytherin i total, a Slytherin... Més és que és de color verd. Ja, però la carn és vermella. Bueno. De Gryffindor. Doncs això, aquí la posarem... Què? M'he deixat de posar-li el formatge. Bueno, aquestes les farem sense formatge. Així. Espera, li poso una mica més en aquesta. Veus com hi ha de posar més? Sí, una mica. No com si anéssim aquí a rebentar directament. Rebenta. Aquí anem a fer el que seria el sobre. Anem a tancar el sobre de... Gryffindor i li posarem el segell de l'Alícia en el País de les Meravelles, que total, com que també era britànic, l'escriptor ja no ve d'aquí. Ara això, fet molt a la nostra manera. Espera, un moment, sí. Que t'acosta això. Vale, ara sí, és que he pagat un moment. Hem apagat per poder-la liar tranquil·lament, sense testimonis. Ara, això, ho posem aquí... Jo no sé, Aurora, què? Si això ho embadurnaries una mica amb oli o el deixaries... Ai, amb oli. Amb ou? Amb ou o el deixaries tal qual? Bé, el deixaria tal qual. Vinga. Ja tenim l'horno precalentado perquè hem estat fent el pastís perquè nosaltres economitzem el temps mentre un fa una cosa que d'això després diuen... Ai, temps no... i recursos. Sí, perquè si ja el tens encès, ja el tens calent... I ja el tens, perquè si no després diuen pues això s'estalvia, això s'estalvia. Això. I punto. I punto. Pues ara tornem quan estigui això fet. Un petit detall, no tenim llum en el forn perquè no sabem canviar-la i se fos la bombeta. Vale? Ho farem a ojo, com sempre. Ara, fins ara. Segon invent que hem fet amb la carn que ens ha sobrat dels sobres. Doncs hem agafat, l'Aurora havia comprat... Aquestes coses així per fer com una mica de pica-pica, per exemple. Comptes de fer mini-hamburgueses, doncs fas mini-tartaletes. Exacte. Aleshores, els hi posarem una mica per damunt això, que és formatge... Ratllat. Allà posava Elemental Querido Watson. Però com que ens agrada més aquest de quatre formatges, posem aquest de quatre formatges. Cadascú posi el que li agradi més. I el derritirem un momentet al forn. Quan s'acabi de fer els sobres. Exacte. I ara us ensenyarem. Però un moment. Què? Abans de... Jo després acabarem això. Venim aquí.
Bàsicament, ens hem donat compte que hem fet carn picada per tot el veïnat. Sí? Ho tirarem, això? No! No. Això es poden fer dues coses. Cosa 1, la congelem i ja tenim la meitat de la salsa feta per exemple, si volem fer uns macarrons aquesta setmana, o si demà per la Colombina ens en volem endur un tàper, doncs això, ara li posarem una mica de salsa de tomàquet, farem els macarrons, els posarem i demà ja els tenim. Doncs això, tornem ara per veure com estan els sobres. Doncs més o menys ja ho tindríem, això, anem a desenfornar. Ah! Oh, la carta d'acceptació de Hogwarts! Ah, acabo de fer aquí un d'això. Ai, no, al final no es veu bé el... No, ha quedat no una mica... Bueno, però la idea... La idea estava. Ara el que farem aquí serà posar 2 minuts aquests perquè es fongui una miqueta el formatge i ens anirem... Que després, quan ho tingueu així, que ho hagueu fos, si voleu li podeu posar una ronxeta de tomàquet, li podeu posar ketchup per sobre, salsa barbacoa, li podeu posar un carbassó, li podeu posar el que vulgueu, vale? O podeu fer la meitat d'uns, la meitat d'uns altres, i això. I així ens hem inventat la nostra recepta del llibre de la cosa aquesta. Després farem una foto. Molt bé! Hola! Adéu! Doncs aquí tenim el resultat de com ha quedat les coses. Pseudo-hamburgueses, diguem-ne. Vale, els sobritos. Exacte, i aquí el... Anem a provar-ho, no? Agafant un. Mira, jo agafo aquest. Anem a fer la tastació. La tastació, eh? Està molt bo perquè estava com menjant mentre em queda tot, vale? Però està boníssim. Però, mua, mua, adéu.